Primer, com veu el cartell, està associat tot el 21. El 21 per nosaltres ha de ser una icona. Crec que ho és ja, tothom ho coneix, els espanyolistes. I en especial vull tindre molt agraïment per el sentiment que li ha donat en tot això. Ell no espera que ho digui, però ho vull dir, a Perico Domínguez. Vale? Per mi, jo sé que ha plorat per fer aquest cartell, jo l'he plorat veient-lo i algun company seu també, com el senyor Guia. Vale? D'acord? Gràcies. Bueno, presento partit homenatge a Dani Jarque, dia 3 de juny, dilluns, 21 hores, tornem a jugar amb el 21. Vale? A partir d'homenatge en memòria a l'etern capità, el Dani, es disputarà un partit entre actuals jugadors, ets jugadors, ets companys de Dani i de l'Espanyol, evidentment, i un combinat de la Lliga, no? En el qual hi haurà algun extra, vale? Que en tota la bona voluntat pues, s'han oferit també per jugar. Confirmats, Andrés, que està aquí omnipresent en tot el que té a veure amb el Dani, Cazorla, Mata, el Cesc Fàbregas, el Puy, el Bussi, el Xavi, entre altres, vale? Miguel Ángel Mollà, que va participar a la Sub-21B, bueno, estem esperant més confirmació d'altres jugadors que van ser Internacional Sub-21 amb ells. Vale? Dels ex espanyolistes, companys que va tindre, pues, Moisés, Coromines, Luis García, deixaré molta gent, Tamudo, Iván de la Peña, també m'ha donat totes les facilitats perquè pogués intervindre en aquest partit. I bueno, no em vull deixar gent, que segurament me'n deixo, el Xica, que m'ha ajudat moltíssim també, són els que participaran i els que podrem anunciar en pròxims dies. Vale? Els preus de les entrades, 21 euros, juguem el 21 un altre cop, tribunes, dos tribunes seran 21 euros, tres gols serien 21 euros, tres entrades, vale? Gols a curva. Degut a temes logístics, hem hagut de fer per ticket master, que es podran comprar les entrades, i si algú vol l'entrada solta, doncs seran 10 euros i mig a tribuna, 7 euros els gols. Vale? Però intentem jugar amb el 21. El dia del partit s'obriran les taquilles perquè puguin comprar les entrades. Intentarem ser flexibles en tot el que pugui necessitar el que vulgui vindre al partit. Vale? També s'obrirà una fila zero en la qual tota la recaptació anirà a la família Dani Jarque. Hem fet un programa de beques Dani Jarque. Vale? Això es promocionarà al partit on bueno, hi haurà una venda d'un cors blanc i blaus, vale? Que la gent, tot el que pot destinar en aquest cors, ja no estem parlant de la família, sinó anirà destinat a gent amb pocs recursos per poder fer proves genètiques i bueno, pues, el que comporta tots aquests gastos que són bastant elevats a l'hora de fer aquestes coses. Bona tarda a tothom, gràcies Màgic, gràcies Andrés i Sergio per estar aquí. Jo seré molt breu perquè avui doncs, els autèntics protagonistes estan aquí en el meu costat. Com diu el Màgic, han passat ja uns mesos, han passat uns anys, per totes les ganes que hi ha posat el Màgic doncs, en aquest partit d'homenatge i en qualsevol cosa que hem fet doncs, amb el nostre estimat i enyorat Dani Jarque, doncs, hi ha posat tots els cinc sentits i la llàstima és que per totes les ganes que hi ha posat el Màgic i voler posar aquest llistó tan alt que realment al final ho ha aconseguit.
Doncs, com diu ell, sí que és veritat que les coses han anat amb una miqueta de presses, però t'haig de felicitar, Màgic, perquè al final, doncs, encara que hagi sigut una miqueta correcuita, hem tingut sempre, o has tingut, vaja, des del primer dia, molts problemes amb tot el tema de les dates, amb tot el tema dels partits internacionals, amb el tema de partits amistosos, i quan més o menys es quadrava tot, doncs els jugadors estaven de vacances i ha sigut per al Màgic doncs una miqueta complicat tot això. Jo l'únic que et puc dir, bueno, abans de tot també donar-vos les gràcies en nom de la institució, a tots vosaltres, tots els mitjans de comunicació que esteu aquí, a Marina de la Fundació Ànima, empleats i executius del club, gràcies a tots. Jo l'únic que us puc dir, Màgic, és que, com no pot ser d'una altra manera, per qui era, pel nostre capità, estem al vostre servei, el club doncs posa també tots els seus mitjans, tots els seus elements, tot el seu personal humà, doncs per ajudar que aquest partit d'homenatge sigui doncs el que es mereixia el Dani. No pot ser d'una altra manera, Màgic, vull dir que estarem amb tot el que necessiteu, amb tot el tema també, a part de totes les persones del club, amb totes les instal·lacions. I només ja des d'aquí fer una crida doncs a tots els nostres socis, a tots els nostres aficionats, i no només aquests, sinó a tota la gent doncs que va tenir qualsevol relació, encara que sigués doncs que coneixia el Dani Jarque, que el coneixia tothom que vulgui acostar-se el dia 3 a les nostres instal·lacions, al camp, doncs farem aquest homenatge. La crida, repeteixo, tot i les presses, crec que anem bé doncs per fer una molt bona entrada, i que tota aquesta gent, sobretot aquesta gent que cada 15 dies, doncs al minut 21, ens en recordem del Dani i l'estem aplaudint tot el minut, doncs tota aquesta gent també que estiguem allà el dilluns per donar recolzament als jugadors, per donar recolzament al Màgic i, naturalment, el més important, per donar recolzament a la família. D'acord? Doncs moltes gràcies a tots i a tots els que esteu aquí i els que ens poden veure i escoltar, doncs ens veiem el dilluns a l'estadi. Gràcies. Realmente hoy es un día también emotivo en el cual creo que todos pues nos hace muy felices que después de tanto tiempo buscando una fecha, buscando un momento para celebrar este partido, pues podamos tener el placer de jugarlo. Darle las gracias a Mágico por pensar en mí como padrino de este partido, de este día tan especial. Yo estoy aquí, pero detrás mía hay muchísimos jugadores que podrán estar en ese partido. Agradecerles a todos que tengan ese momento y ese recuerdo para compartirlo con nosotros, con la gente que estoy seguro que llenará el estadio, no solo por ser del Español, sino por la grandeza que tenía como persona, que creo que eso es lo que llena a la gente y lo que realmente pues a uno le gusta ver de una persona. Y nada más, espero que sea un día muy, muy especial, que todos juntos podamos seguir recordando a Dani y que indudablemente todo el dinero y el cariño y el respeto que podamos mostrarle pues será lo que la familia se lleve un día más. Hola, buenas. Bueno, yo en nombre de la plantilla del primer equipo del Español, pues bueno, la verdad que este partido, la verdad que teníamos muchas ganas de que llegara. Llevábamos, bueno, yo con Mágico llevaba ya mucho tiempo hablando de que llegara, y la verdad que bueno, que esperemos que nuestra afición pues responda ese día, que creo que se lo merece. Bueno, que no sea también nuestra afición, gente que quiera mucho a Dani, pues que venga ese partido y ojalá que todos podamos disfrutar, que creo que va a ser un buen espectáculo para la afición y también para él, que creo que nos estará viendo desde donde esté.